Bon dia, estem amb Arnau Arpa, MVP de l'Institut Alfons Estefan de Lleida. Primera participació de l'Institut... No, segona participació de l'Institut en masculí, no? No, l'any passat ja vam jugar al Bellpuig, però és campió central. Primera participació a una semifinal. Estàs nerviós? Bueno, al final és un partit d'institut i al final és la presa suprem, però per guanyar sí. Primera, jo crec que és la teva primera participació, no? La forma comercial. Què diries de diferent d'un partit de la forma comercial a un partit que tens tu amb el teu club cada cap de setmana? L'equip, sobretot. T'ho has passat més bé que quan jugues amb el teu equip? Igual. Bueno, som la majoria del meu equip ja. Tenim dos. Hi ha alguna cosa especial que tu diries als nois de Lleida perquè l'any que ve participin més instituts amb aquesta Copa Comercial? Doncs pues, que les escoles es fiquin més atentes a tot això i que puguin demanin de jugar. Algun institut que li diries dir, apunteu-vos, un institut, un nom? Un de Mollerussa, no sé com dir. Diguem fins la Serra o fins al Salt del Duran, a veure si s'espavilen, no? Sí, a Serra. A Serra, us esperem.